Bueno, vist, era un Mallorca bé molt bé la primera part, però ha desaprofitat les bones ocasions i l'Ontinyent ha sigut superior en la segona, no sé si estarà d'acord. Sí, no hauria d'afegir res més. Pues acabem ja. El penal clau? Ho has definit. Sí, els partits de segona B són molt ajustats i hi ha molt pocs equips que guanyin 3 i 4-0. Pot sortir algun partit d'aquest nivell, però no sol passar, no? No hi ha un nivell com perquè tingui 5 ocasions i un equip marqui 4 gols. Hi ha molt pocs equips que tinguin aquest nivell. Aleshores els partits estan molt igualats, molt ajustats i sí, es poden decantar a favor del primer que marqui, no? És evident que si nosaltres haguéssim marcat en una ocasió més clara que cap altra, i no hi ha cap ocasió més clara que un penal, a partir d'aquí les coses haguessin pogut ser diferents, perquè a més nosaltres estàvem millor la primera part, jugàvem més a camp de l'Ontinyent que no pas l'Ontinyent al nostre camp i bé, és qüestió d'aprofitar les ocasions i bé, nosaltres no anem sobrats de gols, marquem molt pocs gols i també ens costa tancar la nostra porteria i si això no ho aconsegueixes al final ni tan sols aconsegueixes un empat que tal com estan les coses és una benedicció, no, aconseguir-lo. A banda de les ocasions, ha baixat futbolísticament el filial del Mallorca en la segona meitat, no? Sí, bé, hi ha jugadors que l'Álvaro, per exemple, crec que és el primer partit que juga després de 5 mesos. Marc tampoc juga molt, està una setmana amb nosaltres i 3 que no ho està i aquests jugadors les segones parts ho noten, però bé, sempre penso que aquests jugadors, si no tens una cosa millor a la banqueta, sempre és millor que aquests jugadors segueixin jugant la resta del partit perquè d'alguna manera haurien de marcar la diferència o la poden marcar en un moment donat, no? En qualsevol tipus d'acció. Però bé, tot passa per ser molt fort defensivament i esperar tenir les teves oportunitats, sobretot en camps, quan jugues en camps de gest artificial, potser amb l'Ontinyent també l'afecta, no? Costa veure 4 passes seguides, hi ha molt pocs equips que siguin capaços d'entrenar en un camp de gest artificial 4 passades seguides. Home, sí, lateral, central, central, central i central, lateral, sí, això sí, però combinacions que suposin superar línies és difícil i has de fer un altre tipus de futbol i per això els resultats són tan ajustats, no? No, ¿consideras que tanto Álvaro como Marc aportan poco cuando vienen? No, a veure, Álvaro avui s'ha notat la seva presència, però igual aguanten 45-50 minuts al nivell que haurien de donar sent qui són, no? Però en Marc ha jugat una mica més amb nosaltres, però la setmana passada va ser substituït els últims 15 minuts perquè va tenir un problema muscular, no tenen ritme de competició en el sentit que això fa que no puguin donar el 100% durant 90 minuts, no? Aleshores gairebé sempre has de pensar ja que aquests jugadors poden ser els que siguin substituïts. El que passa és que tal com estava transcorrent el partit, dius, bé, esperem que aguantin, si poden aguantar, perquè sempre esperes que ells puguin canviar el signe del partit quan el resultat és advers. Si haguéssim anat a favor del marcador segurament els hagués canviat, però anant en contra esperes que en qualsevol jugada aïllada puguin marcar diferències, no? Un sempre posa els seus millors jugadors i això és el que intento fer. Nico, ¿se ha notado también la lesión? Sí, Nico també. Nico després de l'ensopegada que ha rebut ja no ha set en Nico, anava coix i bé, no sé ni per què l'he fet sortir a la segona part, ell deia que intentaria seguir i bé, et mous també per sensacions que té el jugador. Si el jugador et diu no puc, doncs el canvio immediatament, però bé, he vist que no podia, no era necessari que hagués jugat la segona part.